Francesc Planas Doria, diré 4 pinzellades, però és que va ser una persona importantíssima i vinculadíssima a nosaltres. Va iniciar la seva trajectòria amb el Cercle l'any 1918, un 16 d'abril. Més tard, entre els anys 28 i 29, ja va formar part de la junta directiva d'aquell moment com a vocal de classe. En una junta del 1936, on va cessar Clarà, Planas Doria va accedir per primer cop amb el càrrec de president. Per tant, va ser president del Reial Cercle Artístic. Dir que el Planas Doria va ser un artista captivat per la pintura, perquè ell tenia la seva empresa familiar, però és un home que des de ben petit va començar a dibuixar i a pintar. D'alguna manera té una pinzellada, té una manera de fer que tu veus un quadre d'ell i l'identifiques ràpidament. Té la originalitat que va pintar paisatges industrials, cosa que normalment els pintors no feien perquè tampoc és un tipus de pintura normalment la gent posi a les cases, no? El que sí que pot ser el moment és dir que l'avi es considerava ell mateix un paisatgista urbà. Aquesta paraula jo li vaig sentir moltes vegades. En qualsevol cas era un paisatgista de paisatges plens de vida.